des del Centre de Cultura de Dones, Francesca Bonmaison, volem donar un suport explícit a aquesta proposta de procés constituent que ha arribat amb la primavera, com molts processos transformadors arreu del món hem vist en els darrers anys que arriben amb la primavera. Ho volem fer perquè la paraula cultura ve de cultivar i perquè nosaltres pensem que tenim llavors que podem aportar a aquesta proposta i pensem que pot ser un territori fèrtil en el que aquestes llavors donin el seu fruit. Perquè des del nostre context, el context de la creativitat, de la creació, de la producció cultural feta des de les dones, pensem que és un context que pot entrar molt bé en relació amb un procés com aquest. És un procés que requerirà grans dosis d'imaginació, de creativitat, per imaginar una pel·lícula diferent a la que hem viscut els últims anys. Una pel·lícula de ficció que està portant conseqüències molt greus per totes i per tots. Per això nosaltres, des del Centre de Cultura de Dones, Francesca Bonmaison, des de la Bon, volem fer aquesta aportació i ho volem fer com estem fent-ho tot, que és amb entusiasme i ho volem fer col·lectivament, ho volem fer entre totes. Volem que sigui un procés col·lectiu i de participació.